Les obres de la carretera entre Maó i Alaior duen al manco 3 mesos de retard, però les feines no s'han agilitzat. L'empresa demana 3 mesos més de temps i, de la seva banda, el Consell demana que no s'avancin les feines de les 3 rotondes que voldrien eliminar. Una reprogramació de les obres, el que havien dit sempre, i amb la paraula reprogramar, no aturar, reprogramar les obres perquè els enllaços no s'hi intervengui i de manera que si es pogués reconduir sigui el més fàcil possible. La presidenta reconeix que la situació és complexa. Els tècnics de la casa estan elaborant un informe jurídic per avaluar les conseqüències d'una revisió del projecte contractat i no es descarta demanar un segon informe extern abans d'anar a Madrid al setembre per renegociar les condicions del projecte. El que no farem serà actuar i dir, bé, ja veurem què passa. Hem de saber cada opció que tinguem que du lligat i després prendre una decisió. Maite Salort ha comparegut avui de matí davant la premsa per fer balanç d'aquest primer mes com a consellera de Carreteres de Menorca i les properes setmanes ho farà la resta de l'executiu, atès el compromís de transparència adquirit a l'acord de govern.